cooperatives, empreses de consum responsable, projectes d'economia social o feminista, productes i serveis de tot tipus d'aquest sector es donen a conèixer fins diumenge a la Fira d'Economia Solidària de Catalunya, que se celebra a la Fabra i Coats. Per a la majoria de visitants, l'economia social i solidària no és un fenomen desconegut. He vingut a mirar ofertes que puguin haver d'economia social. Soc sòcia de COP57, però m'agradaria veure alguna cosa més sobre alimentació, energia i de més. Possiblement un dels subsectors més popularitzats sigui el de la banca ètica, que ja compta amb diverses entitats financeres que inverteixen el capital en projectes d'economia solidària. Però què en treuen els clients? Qui deixa els diners, per una banda, participa d'aquest projecte, per tant, passa a ser copropietari del projecte i, per tant, passa a ser autor directe de la presa de decisions de la cooperativa, per tant, participació i democràcia, i a més té una remuneració econòmica a les aportacions d'estalvi que fa. A l'altre extrem hi ha projectes menys ambiciosos, però que comencen a donar-se a conèixer, com el de la cooperativa Matriu, que vol canviar les dinàmiques relacionals dins l'àmbit laboral. Intentar buscar solucions a aquells problemes comunicatius, aquells problemes de cohesió, aquells problemes que acostumen a sortir en els grups. I ho fem a través de l'apoderament. Sobretot, tenir cura de les persones i dels grups, perquè ens adonem que és com la forma més eficaç de funcionar, no? I perquè, a més, és el que genera més benestar, tant en el grup com en les persones. I també existeixen les cooperatives de cooperatives, com Més Opcions, que plega més d'una desena d'entitats i 7.000 socis consumidors, que es beneficien de descomptes per accedir a paquets de serveis. Volem promoure un consum responsable, d'acord? A tota la població d'una manera activa. Volem, sobretot, posar-ho fàcil, posar-ho més a l'abast. Les més de 160 entitats associades a la xarxa d'economia solidària facturen uns 120 milions d'euros i donen feina a 4.500 persones. De fet, és un sector amb un pes creixent a Catalunya i a Barcelona. Possiblement, entorn del 10% de l'activitat econòmica de la ciutat, a l'hora de produir i de distribuir, estaria en aquest món de l'economia solidària. Es pot visibilitzar que hi ha projectes que permeten evitar d'una altra manera, que permeten educar-se d'una altra manera, que ens podem finançar d'una forma ètica i social. A la fira també hi podreu triar més de 40 activitats, entre tallers per a infants, circ, teatre, recitals, concerts, conferències i projeccions audiovisuals. I si voleu comprar-hi alguna cosa, haureu de bescanviar els vostres euros per l'Ecosol, la moneda social oficial de la fira.